Una de les consultes més freqüents que ens fan als centres de jardineria és com ressembrar gespa. És molt típic en les gespes convencionals la presència de clapes. Això és degut a molts motius, però en tot cas el que hem de fer sempre és ressembrar-les una per una, perquè la gespa del voltant de la clapa, pel propi creixement, el sistema de créixer de la gespa convencional no envairà mai la clapa, de manera que sempre l'haurem de ressembrar. El més recomanable a l'hora de ressembrar clapes de gespa és fer servir una varietat de creixement ràpid i d'implantament ràpid, com podria ser un raigras anglès, i que si sembrem a la tardor o a la primavera ens creixerà en 15 dies. Hem d'abonar bé la gespa, escarificar lleument la superfície. Si la clapa és molt compacta, el que hem de fer és foradar aquesta clapa perquè l'aigua dreni, penetri i pugui créixer ràpid, i un cop tirat la llavor, doncs aplicar una capa d'ensavall, que és un substrat sorrenc amb una mica de matèria orgànica que fa dues coses. D'una banda ens aporta la humitat necessària perquè germini la llavor, i de l'altra ens compacta lleugerament la part superior de la ressembra.